sóc Ramon Condal i us dono la benvinguda a aquest supermercat de les risses, que és el Cracòvia. Com veieu, estic de molt bon humor, perquè... Demà dormirem a Europa! No me joda, preci, que no l'he dicho a mi mujer! I això d'estar en posicions europees semblava tan impossible com que el Roncero es fes culer. A la Barça! A la Barça! A la Barça! Vaja, doncs sembla que al programa d'avui no paren de veure els miracles espatarrans. Oh, Déu meu! Per què? Per què m'has abandonat? Claríssimamente, yo no te he abandonado. Potser fins i tot el Mourinho no parlarà dels arbitratges. La mano de Pinto fue claríssima. Claríssima. I no l'expulsaron. Qué vergüenza. Es intolerable que se quejen. No puede ser. Son unos llorones. Doncs no, sembla que això és impossible. Gaudiu amb el programa. I com diem a pagès, qui canvia de canal, fot-li el comandament per via rectal. Ho veus? Aquest és el pes que jo haig d'aguantar cada cop que tu dius alguna cosa dels àrbitres. Ho sento, Pep. Has après la lliçó? Doncs ja pots marxar. Ai, gràcies. Gràcies, Pep. Gràcies. Et prometo que no tornarà a passar. Això espero. Sí. Ah, i Sandro, per assegurar-me que em copiaràs mil vegades, no parlaré més dels àrbitres. Jo vull parar ahir! Sí. Nois, podem aixugar la diferència amb el Madrid. I ens han de conjurar per fer-ho. Conjugar? Conjurar-se. Posar-se d'acord diverses persones per un objectiu en concret. En aquest cas, l'utopia de remuntar la Lliga als merengons. No! Això és el que no podem fer! Resignar-nos! Vale, míster, conjuguem-nos. I això com moc es fa? Amb algun ritual que ens reforci l'autoestima. Per exemple... Es caga sota el llit, es renta en sabó i encara fa pudor. Què, nois, noteu alguna cosa? Home, doncs una estranya sensació de vergonya aliena. Sí, sí, és veritat, jo comparteixo això dels aliens aquests, sí. Molt bé! Ens conjurarem com els homes de debò. Amb un pacte de sang! Però si jo encara em considero adolescent. Mira, tinc acné. No sigueu fleumes. Ens fem un tall i unim les nostres sangs per la remuntada. Té, Andrés! Ah! Animal! Però què fas? Era un tallet! Un tallet al dit, no a la cama! Ai, que m'habré lesionat otra vez! Mister, que jo quan veig sang em mareixo. Escolteu-me. Tant és el ritual. L'important és que estiguem units, concentrats, i seguim treballant com hem fet fins ara, amb el Barça, el cap i el cor. Sí! Perquè, si no, perdreu la Lliga, i la Copa, i la Champions, i les primes! I us posareu gordos, entrareu en decadència, us traspassarem equips mediocres, i on ja ara hi ha la Shakira, i veureu en Falete! Oh, és tot tan guata, guata! Aleluia! Miracle! Puc caminar! Míster, ets el salvador! No! No m'afalagueu! No sóc cap messies, però... En veritat us dic que els segons serem els primers. Hosti, que fort! Si no moc no m'ho crec! T'ha curat! I ara, he fet comèdia perquè deixi donar-vos la tabarra. Sorteu, nanos, algú em pot dir què canta el Falete aquest? Johan, tu què creus? Que la Lliga està viva o no? No lo sé, Charlio. Los únicos que no estaremos vivos somos nosotros. Mira que estropearse hoy, precisamente, el Calefacción. ¡Qué minugio! Jo sempre dic una cosa. Si la cosa continua així, acabarem congelats. Johan, escolta'm una miqueta. Si jo morís congelat, tu et menjaries el meu cadàver per sobreviure? Com en aquella pel·lícula. Ya sé qué quieres decir. Se llama... Vi unos hombres congelados que se comían los unos a los otros para sobrevivir. Pero, Charlio, yo a ti no te comería nunca. Ostres, Johan, quines coses més boniques em dius. No te quemaría porque me das asco, Charlio. Yo prefiero comerme al Mindundio, que es más tierno y más jovencito. ¡Mindundio! Pon el siguiente gag.
¿Lo viste? Sí. El Barcelona también habla de los árbitros. Vaya. Las imágenes están ahí, ¿no? La mano de Pinto fue clarísima. Clarísima. Y no la expulsaron. Qué vergüenza. Es intolerable que se quejen. No puede ser. Son unos llorones. Eso es verdad. Porque nosotros, cuando hablamos de los árbitros, nos quejamos. Pero cuando nos benefician, también los reconocemos. ¡Qué cachondo el caranca, dice! Que cuando lo benefician, también lo reconocemos. Es que me parto con el caranca. ¿A que no es un chiste? No. Me voy a jugar. Bien, chavales, bien, bien. Muy bien, muy bien. Enhorabuena, Nanus. Pin partidazo. Gracias, Preci. Este año la liga pinta bien. ¡Os subi arma! Condiem al meu poble, qui surviu de Sant Mamés continua trempant un mes. Demà dormirem a Europa. No me jodas, Preci, que no le he dicho a mi mujer. Què dius, Somines? Vull dir que en la competició estarem a la zona UEFA. Algú ha dit UEFA? Bona nit a tothom. Mita'l, lo Dani, què fas per aquí, maco? He vingut a felicitar l'equip. És que, des de luego, un 3-3 de Sant Mamés no és moco de pollo. Moltes gràcies, que Déu et beneixi amb una bona collita de berberechos. No vull dir que esteu flipant, però esteu flipant. No heu sentit parlar de la maldició de la UEFA? La maldició de la UEFA? I això, què és lo que és? Que cada vegada que algú parla d'aquesta competició, les coses d'aquest equip comencen a anar de pena. Això són supersticions! Amb els nous fitxatges podem aspirar a la UEFA. Doncs resa perquè aquests nous no surtin bons, perquè te'ls vendràs en 4 dies. Típic de Can Perico. Tío Malaje, la estadística está en perrompece. Això no ho havia sentit mai. Bendit, fill. ¿Verdad, chico? Si continuamos trabajando con empeño y seguimos luchando en el campo y si nos llevamos viendo hora, jugaremos seguro la UEFA. De acuerdo. Doncs allà vosaltres amb l'objectiu de la UE. D'aquesta copa. Diré més. Aquest any l'Espanyol a la Champions. Ho heu vist? Champions. Champions! Champions. Champions! Champions. Dic Champions i no passa res! No hi ha maldició! L'Espanyol pot jugar a la Champions! Silencio! Silencio! Que se hace... que se cerramos, que se escucha. ¡Oh! ¡La maldición de la Champions! ¡Bravo, Sergio! ¡Bravo, bravo, bravo! Pero oye, ¿por qué tienes tantos esparadrapos en las manos? Muy fácil, mister. Es un truco para acordarme de la cosa. Así no me olvido. Ya verá. Este esparadrapo es para acordarme que tengo un esparadrapo aquí. ¿Y este esparadrapo? Y este esparadrapo es para acordarme que tengo un esparadrapo aquí. ¿Y este esparadrapo? Y este esparadrapo es para... ¿Para qué era este esparadrapo? No, me acuerdo. ¡Messi! ¡Messi! Está bien, ya no puedo ni regatear a los periodistas. Pregunten. El passat d'haver marcat un gol no se't veu gaire content. Es que no estoy nada contento. Esclar, avui has fallat ocasions claríssimes. No, no, no es por eso, boludo. Es porque me dejé barba y me salió roja. ¿Y? ¿Cómo que? ¿Y? Que parezco Pablo Moto. Vete a dormir, ya de mal del tontón. Sí que te asemblas, sí. Sí, sí que me asemblo. Solo me faltan trancas y barrancas. Ni amb això, perquè amb el Real Societat he guanyat a trancas y barrancas. Y encima, los árbitros no paran de jodernos. Però si avui no hi ha hagut cap jugada polèmica. No, si no lo digo por eso, lo digo por el miércoles pasado. Lo de Pinto. Fue mano. Expulsión. No entienden. Si lo hubieran expulsado no habría podido jugar el próximo miércoles. Y nos habríamos ahorrado mucho sufrimiento. Mira, ahora mismo voy a hablar con el comité de competición para ver si le ponen la roja.
Sí que s'assembla, sí. Este partido es más aburrido que una rueda de prensa de Guardiola. I am Aitor Karanka. I am from Spain. Karanka, ¿qué haces? Estoy aprendiendo inglés, mister. Así podré ir contigo a Inglaterra. No hace falta que aprendas inglés. O sea, ¡que no te vas! ¡No se va! ¡No se va a ir! ¡No se va! ¡No se va! No, no, no. Yo no digo eso. Yo digo que no hace falta que aprendas inglés, porque total, si nos vamos, vas a tener que repetir lo que yo diga. Ah, claro, claro. Qué listo eres, mister. Ricky. Sí, un moment. Ricky! Toma assistència! Ricky, ho has vist flipant, oi? Què vols, un autògraf? Com et dius? Que com em dic? Molt bé. Que com em dic... Ricky. Però què fa, Ricky? Pues firmar-te un autògraf. Però no te'n recordes de mi, sóc el Rudy. Un moment, que vaig a fer un triple. Pas mi, pas mi! Sóc el number one! Ricky, no te'n recordes de mi? De quan jugàvem a la penya. I et vaig ensenyar a tirar, a passar, a botar, a tirar amb l'esquerra, a lligar-te les bambes... Hosti! El Rudy! És que com últimament no jugues gaire, t'havia perdut la pista. Per cert, saps que m'han escollit rookie del mes? Que se t'han pujat els fums, Però què fas, tio? Ricky! Ricky, sona! Deixeu-lo, que és un col·lega. Home, és que com sóc el primer famós de la història de Minnesota, em mimen una mica. Ja, però no és just que l'agafin a mi. Jo a tu no t'he criticat, no com els de Cracòvia. Mira, m'acabes de donar una idea. Sí. Què? Que venen, que venen! Un Johan! Sí, que venen! Que venen cap aquí! Jo n'hi soc! No! Jo m'he criticat el Ricky Rubio. Jo sí! Jo he dit coses terribles d'ell. Que és malo i que és feo! ¡Qué gustito con estos caudietos que dan estos energúmenos! Yo también voy que me escalfin. El Ricky Rubio està sobrevalorat. I les seves estadístiques de tir tampoc han millorat tant. Que calentet! Bien, bravo. Toma, Karanka, eso es lo que tienes que decir en la rueda de prensa. Yo me voy a soltar un gato negro en el Camp Nou. Karanka, ¿qué opinas de las manos de Pepe dins de l'àrea? ¿Era penal? No lo he visto. ¿Lo que dice aquello? ¿Pero tú lo has dicho antes que nosotros también sabemos reconocer cuando el árbitro nos beneficia? No entiendo nada. Niño y niña que estáis viendo el Cracovia, de este bonito gag podemos sacar una bonita moraleja. Tenemos que decir siempre la verdad, porque si no, hacemos ridículo como Karanka. Por cierto, ¿por qué tenía yo este esparadrapo? ¡Ah, sí! Para acordarme que tenía este esparadrapo. ¡Claro! Ahora me acuerdo. ¿Y este esparadrapo? ¿Y este esparadrapo para qué era? Us he convocat per presentar-vos una nova iniciativa. Després de l'èxit del columbari per dipositar les cendres dels familiars a l'estadi i dels casaments al Camp Nou, avui posem en marxa un nou servei. Freixa, posa el vídeo. Estimats futurs pares, voleu que el vostre fill sigui culer des del primer moment? Doncs això ja és possible gràcies al pla Camp Nou Nat, que li ofereix la possibilitat de parir a les nostres instal·lacions. El pla consta de 5 punts. Número 1.
Deixi que Guardiola li faci les exploracions. Potser seria més efectiu si el nen donés les puntades amb l'exterior del peu. 2. Tingui un part animat per l'afició. Olé, olala, d'una llum més, el millor que hi ha. 3. Gaudeixi de la retransmissió del part de Puyol. Atenció, que el Josep està a punt de néixer. No, Quim, és el Marc el que està a punt de néixer. Bessons, el Josep i en Marc a punt de néixer. Respira més. I més, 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 i més. 4. El seu fill el recollirà el mateix Víctor Valdés. O Pinto s'agafa la tarifa més econòmica. I sí. Deixi que Sandro Rossell comuniqui la bona nova als seus familiars. Què? Què? Ei, el pare, eh? Sí. Enhorabona. Gràcies. Ara seré una mica políticament incorrecte, eh? El fill és tirant a lletjot. No, però què bueno, és? No, no. Però què vols dir lletjot? Però escolta, què vols dir lletjot? Mira'm aquí. Contracti ara el pla Camp Nou Nat, amb oferta exclusiva de llançament. Una ecografia del seu fill amb el senyor del bigoti. Perquè culer s'hi ha de néixer. I després, quina és la teva pel·lícula preferida? El hombre que susurraba los cabellos. Hi ha vàries, però així d'humor, Airbag, per exemple.